Oh, la bandera brillant, professor Igualai. Es guanyaria la vida del circ. Què fan el museu? Molt bé. I ja la tenim, la terra, ja la tenim. Molt fort. Molt fort. Ja hi som, fantàstic! Ja em doni un cop d'ull a veure si és plena aquesta gerra. Aquest home es guanyaria la vida en el circ, no sé què fa treballant al museu. Magnífic, ja tenim la gerra de l'aigua infinita ben plena. Perfecte, perfecte. Això, professor Aiguamolls, moltíssimes gràcies pel seu treball. Bravíssim, bravíssim.